lesió muscular és la número 1 en freqüència aquí a la mutualitat de futbolistes. És una lesió, passa tant en els terrenys de jocs com a nivell dels entrenaments. Bàsicament tenim dos mecanismes de lesió. Tenim un mecanisme de lesió que és l'indirecte, que potser és el més freqüent, que el jugador nota una estrabada a nivell de cuixa, tant sigui cara anterior com sigui a cama, que són bàsicament els grups musculars que més es lesionen. I després tenim el mecanisme més per mecanisme directe, que seria el d'un traumatisme, sigui d'un company, sigui d'un contrincant, per una entrada, sigui contra una porteria, que aquest seria una mica menys freqüent. Quan nosaltres tenim una lesió muscular, per nosaltres és importantíssim fer, a part del bon diagnòstic que es farà aquí a la mutualitat, és fer un primer bon tractament. El primer bon tractament vol dir no ser gens agressius, hauríem d'aplicar gel a la zona de la lesió. Tots ho heu vist a les banquetes quan mireu un partit de televisió, un jugador envoltat de gel, doncs això és molt important, repòs, posar gel i sobretot no fer massatges a la lesió. Nosaltres si tenim un tall a la pell és un teixit que s'obre, doncs nosaltres el que no farem mai és posar-hi els dits i engrandir aquesta lesió. Per tant, el massatge està supercontraindicat. Sempre intentarem fer compressió i repòs. Quan veniu aquí a la mútua, què fem? Fem un primer diagnòstic. Nosaltres el que tenim és la ecografia. El diagnòstic es fa mitjançant la ecografia, que és un aparell que no irradia, és el que es fan a les embarassades, i el que fem és un primer diagnòstic per poder decidir quin serà el tractament. A vegades són petites lesions, en una setmana ja esteu jugant, us donem l'alta, us donem uns paràmetres a seguir, i a vegades no, a vegades són lesions molt importants, greus, que requereixen un seguiment, que hem de fer una avaluació continuada, hem de fer ecografies potser setmanalment, i a vegades fins i tot tractaments ecoguiats. Per tant, nosaltres diríem que la lesió muscular requereix d'un bon diagnòstic, d'un bon tractament i fins i tot us donarem uns paràmetres, siguin dietètics, d'uns bons hàbits i fer un descans, una bona dieta, una bona hidratació, que seria el més important per vosaltres.